Doncs vaig entrar el 2008 i per tant porto 14 anys. Vaig començar primer segon d'ESO i després ja vaig passar a tercer quart, batxillerat i posteriorment l'actuaria a quart d'ESO. Doncs sempre començo amb molta il·lusió, bàsicament per conèixer els alumnes que tindré durant el curs. La veritat és que acabo sempre amb ganes d'arribar al final perquè arribem, jo crec, una mica cansats. La veritat és que jo crec que li dec a una mestra que tenia a 8 de primària, que sempre li deia, vull ser profe, i ella sempre em va animar. Doncs una mania que tinc és que cada vegada que entro, i sobretot en els exàmens, és que les tardes estiguin totes alineades. Doncs la veritat és que després de portar ja 14 anys aquí a l'escola, aquesta puc dir que és la meva segona.